Les demás. Ja ho tenim. La dorsal 587, Carla Fernando, Esther de Pelene, també la 590, Jura Llaue, que és Càrdia Quadani, de l'Institut Escola Agustí Balmerà d'Amposta. Aquí tenim la dorsal 643. Ánimo. Volve, Carla, volve, volve. Vale, cariño, a mortia. No. Buena morte. Al Terry, me va, que ya lo tengo. Vale, Mormeo. Final de la guanyadora, dorsal 587.
Fernando Blanc, de Culpa de Cristian PRB. Dorsal 590, Lluna Yagüe Aragonés, de Culpa de Cristian PRB. La 122, Marc Pallarés Rull, de Perelló. Recordem, sobretot, que local. Acabem de llegar a 10, 12 o 15. Molt bé, la dorsal. Ojo a la 642. 140, la 7 de l'única. 7 de l'única, si té vos. Tranquil·les. Tragués curts. Molt bé. De veritat que hi ha un circuit molt dur. Per tot el que és curts, és que vostès no veuen d'aquí, però que són el circuit de cara. Fa que... que necessiti ben respirar a la meva vida. Sí, la romanxa, Colani. Con Sánchez.